Venimos de la Llagosta, de un pueblo de Barcelona, y vamos para Lloret de Mar a llevarle a mis suegros comida para que pasen estas semanas y volvernos, dejarla fuera la compra para que ellos supieran y volvernos. Y, Que no podíamos hacerlo, que teníamos que estar en casa sí o sí. Y si fuésemos, que solo una persona. ¿Os han más o menos explicado la multa, cuánto puede consistir? No, ¿No? del dinero y eso no. Bueno, Solo que nos llegará en estos días y que la podremos recurrir, pero a ver, depende. imagino que ya no vais a salir más de casa, ¿no? No, solo para trabajar y ya está. Que volia anar a Lloret al meu veterinari per demanar-li un justificant o alguna per poder venir tots els dies. Perquè no hi ha ningú, tinc a casa en obres i amb tot això que està passant no m'han vingut ni paletes, ni lampistes, ningú. Sí, però és que hi tinc d'anar sí o sí, perquè té de prendre medicació el meu gos i tinc de fer-ho com sigui, però tinc de passar-hi cada dia, saps? Matí i nit tinc d'anar-hi.